això? Què és això? Un cas. Però espera. No, espera. Però això per què és? Això per què és? És que estan nerviosos. Per què és? La bicicleta. I tu tens bici? I tu ja tens Sí? bicicleta? Tens bici o no? Però una que és teva, una que sigui teva, només teva. Tens alguna? La del Didac. Espera. Què muntes amb la del Quina Didac? bici tens tu? Una teva, que sigui teva, Quina bici tens tu? La Didac, mami. Una que posi... Una que... Què és això? Aquesta és només teva, Lluc. Que aquesta bici la manera de l'Àlex. Que no! Aquesta és una altra, la de... És igual, però aquesta és teva, mira'm. Mira, A l'Aleix té una altra, Cookie. Ara quan anirem a la plaça, a l'Aleix traurà la seva. Ja Mira, veuràs com Lluc. portem dos. Aviam. mira'm, Lluc. S'assembla. T'agrada? És teva, Estàs content? Estàs content? I té llum. Mira quina llum. Hola. A veure com s'encén. Lluc, el casco és perquè no t'enxofis a la terrassa. Deixem-la veure, deixem-la veure. Deixem-la veure. Uala! Que jo quasi sé que una mica. Molt bé, un aplauso, no? Ué!